El govern aprova l'avantprojecte de la llei de l'avortament. Es podrà avortar lliurement fins la setmana 14 d'embaràs i fins a la 22 si el fetus presenta malformacions o si hi ha risc físic o psíquic de la mare. El projecte permet que a partir dels 16 anys les joves puguen decidir interrompre l'embaràs sense consentiment patern. No podran beure, ni fumar, ni votar, però sí avortar. En el PSOE ja hi ha fissures per la proposta. Que si mi hija... L'economia espanyola cau un 2,9% l'últim any. És el major descens des que es comptabilitza el PIB. Una baixada causada sobretot per la pronunciada reducció de la demanda nacional. D'altra banda, Catalunya ha anunciat que no destinarà ni un euro a la mesura de Zapatero per a incentivar les vendes de cotxe mentre no hi hagi acord en finançament. Europa fixarà com a objectiu prioritari la creació del corredor mediterrani. És el compromís que li ha arrencat el president de la Generalitat al comissari europeu de transports després de comprovar el potencial logístic del port de València. Ara només falta que el govern central també avale esta important infraestructura. A l'Afganistan, la brutalitat dels talibans pareix que no té límit. Ara gasegen literalment les xiquetes que s'atreveixen a anar a escola. 3 atacs en 3 setmanes i 200 alumnes hospitalitzades. Hi ha 5 menudes en coma. Benvinguts a 24/9 Notícies. Avui és divendres 15 de maig. La polèmica torna a sobrevolar l'últim acord del govern de Zapatero. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana fa un pas més en les diligències de les ramificacions del cas Gürtel. Per a la setmana que ve estan citats a declarar Ricardo Costa, Francisco Camps, Víctor Campos i Rafael Betoret. Camps ja es va personar en la causa fa un mes per a conèixer els detalls i poder defendre's així de les acusacions. El Partit Socialista del País Valencià demana la seva dimissió immediata i critiquen que no hagin donat explicació davant els ciutadans. El Consell i el Partit Popular es mostren tranquils davant l'oportunitat que es representa per a demostrar, segons asseguren, que totes les acusacions són una gran mentira. La Fiscalia de València ha obert diligències preprocessals penals contra Jorge Alarte. S'investiga així la possible irregularitat en la contractació d'una advocada per part de l'Ajuntament d'Alaquàs per a casos de violència de gènere. Segons la denúncia dels populars, el secretari general del Partit Socialista del País Valencià va contractar una advocada pròxima a la família, votant-se el torn d'ofici.